Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts una tarda més a la Furgo. Com veieu, avui estem rodejats de menjar, gana no passarem, i de dolços ben bons, i és que estem a la pastisseria Conde, una pastisseria de Tarragona, coneguda per tothom, amb 60 anys de trajectòria, i hem vingut aquí, com no, per parlar de Tots Sants i del seu dolç més característic d'aquest dia, els panellets, que els tenim aquí davant. Per fer-ho tenim el propietari de la pastisseria i president del gremi de pastissers de Tarragona. Correcte. Molt bona tarda, Josep. Molt bona tarda a tothom. Doncs això, Josep, explica'ns una mica, ara arriba a Tots Sants, unes dates molt concretes i molt especials per a la pastisseria, concretament enfocades a un dolç, el panellet. Explica'ns una mica què feu, quins panellets feu. Bé, a veure, generalment cada pastisseria, com cada maestrillo tiene su librillo, té aquell extra que fa ell de més a més, no? Nosaltres som molt tradicionalistes, molt. Fem el de taronja, el de llimona, el de cafè, el de llema, el de pinyons, que és el mestre de tots, el de coco, el de codonyac, fem de molts de tipus, no? Però hi ha companys fins i tot que en fan de roses, en fan de moltes altres coses, però jo no sé, sempre m'he mantingut, potser és que em faig vell, no? M'he mantingut sempre amb lo tradicional, que és el que jo defenso, la castanyera, la castanyada, suposo que d'aquí un ratet me preguntaràs algú del Halloween, suposo, no hi estic en contra, però tampoc hi estic a favor, o sigui, jo mai posaré una pedra al camí, però sempre crec que hem de potenciar allò que és nostre, sense perjudicar ningú, sense perjudicar les persones que vulguin fer del Halloween que han vingut de fora, pues que ho facin, clar que sí, som una terra d'acollida, no? Per tant, no podem posar pegues a res. Ara, potenciar, hem de potenciar el panellet i la castanyera. En aquesta idea de potenciar lo local, de potenciar lo nostre i també lo tradicional i l'artesanal, més enllà de Tots Sants i més enllà dels panellets, en una pastisseria com la vostra, com la pastisseria Conde, i també des del gremi de pastissers de Tarragona, explica'ns una mica la importància que té aquesta pastisseria artesanal, pastisseria tradicional. Mira, el problema és que s'està acabant, perquè s'està acabant el que és la professió, i potser el que hem de fer des d'un punt de vista així crític, potser ens hem de reinventar, però sense mai perdre d'on venim. O sigui, el que hem de tindre molt clar és d'on venim, què hem fet els nostres abans passats, aquella pastisseria fina, aquella pastisseria sense additius, aquella pastisseria sense química, això s'ha de conservar. De quina manera i com? Pues no t'ho sé dir, però sí que alguna cosa haurem de fer perquè no trobes professionals, no trobes pastissers per seguir endavant amb aquesta pastisseria, no? Nosaltres, mentre jo pugui, jo seguiré lluitant quan dic jo, dic el meu gremi, seguirem lluitant per la pastisseria artesana de qualitat, sense productes químics, i perquè els nostres ciutadans puguin gaudir de tot allò que fem, no? Ara d'aquí 4 dies, com aquell qui diu, ja estem als Reis, o sigui, anem empalmant una cosa amb l'altra, a l'hivern, i sempre intentant fer els productes de la millor qualitat possible. Molt bé, Josep, i seguint, tornant una mica al tema dels panellets i al tema de Tots Sants, una mica quines previsions, entenc que és uns dies, una setmana, els dies previs a Tots Sants, on ho noteu molt en les vendes i en la clientela, una mica les previsions o com noteu aquest augment? La previsió, jo ho tinc previst de fer el mateix que l'any passat, d'acord? Evidentment tindrem massa pa preparat per si les mosques, no? L'avantatge que tinc, que és que com que cada dia faig el panellet del dia, que no és allò de dir que fas panellets per 3 o 4 dies, no. Cada dia tenim el massa pa preparat, això sí, i llavors li donem els sabors i bolegem, formem i tal, no? Llavors podem allò de dir el dia 1, que moltes vegades ja no en vens, hi ha moltes vegades que alguna persona que se n'ha quedat sense o que n'ha comprat pocs, que li han agradat molt i volen repetir, has de repetir panellets el dia 1. Jo tinc molt bona impressió que serà un molt bon any, molt bon any. Tot i que avui fa calor, perquè jo almenys tinc molta calor, potser són els nervis de la feina, però jo crec que és el primer any que no fa tanta calor com els altres anys que ens ha fet, no? I comença a ser una miqueta més el nostre dia, no? Torno a dir, castanyera. Molt bé, i ja per anar acabant,
Clar, entenc que els panellets és una cosa més localitzada en aquestes dates, que la resta de l'any no se'n fan o no són tan habituals, però sí, quin aquí a la pastisseria Conde, què ens oferiu la resta de l'any, què hi podem trobar quan venim? Has parlat de pastisseria tradicional, clàssica, explica'ns. Sí, a veure, aquí el que trobem és això. Mira, tu mateix has pogut comprovar que ha vingut el senyor buscant pastís. Bueno, doncs no, li hauré de fer. Per què? Perquè si el tinc de tres quarts el voldrà de quilo, si el tinc de nata el voldrà de trufa. I si posa felicitats ell voldrà feliç aniversari. Llavors fem les pastes a mida, fem el que el client vol i del gust i sabor que vol. Llavors les pastes les tradicionals de tota la vida i amb alguna, de tant en tant fas alguna cosa nova, és evident, per veure doncs, que estàs viu, que estàs al dia, que et vas posant al dia, no? Però m'agrada molt el tradicional. Vale? A part d'aquí, llavors hi ha l'apartat de musos i coses aquestes que aquí ja anem fent més coses. La pastisseria Conde, com sabeu, va ser la creadora de la matxeta de Sant Magí, que vam repartir la fórmula als companys pastissers, perquè mai ha sigut una cosa... Som molt tarragonins, com tots, no? Però aquí a casa meva estimem molt la nostra ciutat, som molt de Tarragona, i el que volíem era aixecar Sant Magí, que estava molt, molt enfonsadet. Semblava que només hi hagués Santa Tecla i que Sant Magí no importés. Fins i tot nosaltres fèiem vacances per Sant Magí. Ara no se me pot acudir, perquè entre les matxetes, el bastó dolç i el bastó salat, que com amb el seu temps va portar una mica de controvèrsia, com no sé si ho coneixes, que veníeu periodistes i em dèieu, Déus, està enfadat. Dic, enfadat? No, al contrari, tu saps la reserva que tinc? Clar, va ser algo fora de sèrie, no? I estic molt, molt, molt satisfet que jo el dia que marxi, com a mínim, se'n recordaran del meu bastó que he fet i tal, no? Per Santa Tecla, ja saps, els gots de Santa Tecla, que també va ser una cosa que vam inventar aquí a la botiga. Anem traient cosetes i anem fent cosetes per donar caliu, perquè la cosa estigui viva, però et fixa-t'hi, tot sempre encarat amb la ciutat. Sempre intentem fer alguna cosa encarat amb la ciutat, perquè som una ciutat meravellosa, som una ciutat que no ens creiem que podem fer molt més del que fem, i crec que si tots els botiguers lluitéssim, a més de per les nostres butxaques que ho necessitem, perquè ens les fan passar madures amb impostos i tot això, ens agradaria moltíssim que tots anéssim a una i que lluitéssim per la ciutat de Tarragona, que en podem treure molt de suc. No econòmicament parlant, molt de suc d'orgull, aquest orgull que jo sento per ser tarragoní. Precisament amb aquest focus tarragoní i amb aquest orgull de ser tarragoní, ara em comentaves abans de la gravació que ara fa uns dies la pastisseria Conde ha estat nomenada entre una dels comerços emblemàtics de la ciutat. Porteu aquí com a pastisseria més de 60 anys o a prop 60 exactes. Què suposa això per a tu com a això el que dius com a tarragoní, com a algú que sent tan profund aquest sentiment? Per mi és una il·lusió molt gran i a més i ho vull compartir amb les persones que realment tenen aquest mèrit, que són els meus pares. Ells van ser els que se la van jugar, ells van ser els que van aconseguir això. Jo l'únic que he fet ha sigut continuar el que ells me van ensenyar i el que jo vaig veure d'ells, no? Qualitat, servei, Tarragona, clients, no sé, un respecte per tot, no? I això és el que jo intento continuar, i amb aquest nomenament doncs, me fa moltíssima il·lusió, però més que per mi, que també, pels meus pares, que crec que és realment qui se'ls mereixen, i el meu pare, que fa 3 anys que ens va deixar, segur que estava allà mentre m'adonaven el paperet d'emblemàtic, segur. Doncs això és tot. Moltes gràcies, Josep, pel temps i per les paraules. I res, a vosaltres ja sabeu, tothom a comprar panellets i ens veiem a la propera furgó. Adeu!